Gràcies, alcalde. Jo, una que estic substituint a la moderadora i una altra que el protagonisme el té qui el té, com deia abans la Teresa Eulàlia, faré, una vegada que faci les preguntes, intentaré retirar-me discretament a un segon pla, que és el que em toca, i que siguin els dos doctors que ens acompanyen qui portin a terme aquest col·loqui. Com deia l'alcalde, el títol que s'ha proposat des de l'associació del Centre d'Estudis per a la Democràcia i els amics d'en Jordi Solé Tura crec que és d'una actualitat rabiosa. No té doble sentit la paraula rabiosa, cal una reforma de la Constitució, i per fer-ho, com ens deia l'alcalde, ens acompanyen el doctor Joan Subirats i el doctor Eliseo Aja. Seré breu perquè les seves biografies són amplíssimes. El doctor Joan Subirats és catedràtic en ciència política, especialista en governança, en gestió pública, ha treballat sobre temes d'exclusió social, sobre innovació democràtica, sobre societat civil, director de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques, actualment dirigeix el programa d'Economia Cooperativa, portaveu de Guanyem Barcelona i col·laborador habitual en mitjans de comunicació d'àmbit nacional, Cadena Ser, Diari Ara, País, El Diario, Crític. Per la seva banda, l'Eliseo Aja, doctor per la Universitat de Barcelona, catedràtic de Dret Constitucional. La llista de publicacions és amplíssima, destaco les últimes: Inmigración y Democracia, el 2012, Estado Autonómico y Reforma Federal, el 2014. Ha format part de diverses comissions assessores en reformes constitucionals, tant a Europa com a Llatinoamèrica, cridat com a expert al Parlament de Catalunya, director de l'Informe de les Comunitats Autònomes, director de l'Institut de Dret Públic de Barcelona, president de l'Associació de Constitucionalistes d'Espanya, membre del Consell de Garanties Estatutàries. A tots dos, benvinguts, gràcies per estar aquí. I donaríem inici al debat. Si em permeteu, per donar peu al debat, recordarem les paraules d'en Jordi Solé Tura. Com deia abans l'alcalde, una intenció fonamental d'aquestes xerrades és mantenir viva la memòria i les paraules d'en Jordi Solé Tura, que crec que no és massa difícil, veient la seva capacitat de visió que tenia en plantejar els grans reptes que avui dia encara hi són. Us llegeixo i donem peu al debat. L'any 88, desè aniversari de la Constitució del 78, escrivia en Jordi Solé Tura: volíem fer una Constitució que durés i fos capaç d'estabilitzar un sistema democràtic que naixia amb moltes dificultats i molta feblesa. La Constitució, continua dient en Jordi, és un document que per damunt de tot vol resoldre alguns dels problemes més greus que la nostra història recent ens ha deixat pendents. En Solé Tura en assenyalava tres: estabilitzar el sistema democràtic, construir un sistema democràtic allà on no hi era. Un segon, superar el vell contenciós entre monarquia i república, tema que el Miquel Roca ens recordava fa 2 anys. Superar aquell contenciós, deia Miquel Roca, amb la defensa per part d'en Jordi Solé Tura de forma inequívoca dels valors republicans. El tercer gran problema, continuo llegint, era el contenciós històric sobre el concepte de nació. Resoldre aquest problema volia dir legitimar totes les idees sobre nació i entre elles les que propugnaven una concepció pluralista i anticentralista que permetés construir un estat descentralitzat i modern, que fes possible l'autonomia real i la convivència de les nacionalitats històriques i les comunitats regionals. Tancava en Jordi: el balanç és contradictori. Per últim, encara ens apuntava un últim repte, aquest de caràcter global. Deia: els reptes i els desafiaments als quals els estats i les autonomies s'enfrontaran venen de la integració, llavors, a la Comunitat Econòmica Europea i a l'evolució d'un desenvolupament econòmic global i transfronterer. Això ens deia en Jordi Solé Tura 10 anys de ser aprovada la Constitució, que tant li deu a les seves aportacions. Potser, si els sembla, com us deia, farem cas del mestre i prendrem els seus reptes. Ell deia els temes pendents. Llavors voldríem organitzar el debat entorn a quatre grans temes: el del context, el de la qüestió territorial, el de l'aprofundiment de la democràcia i, per últim, el de reforma o procés constituent. Continuem, si us sembla, amb les preguntes. En Solé Tura dic que sempre havia fet esment del context, de la necessitat d'adequar els textos i les decisions a la situació històrica. El de la Constitució del 78 és prou conegut. I ara? Què ens hauria de passar ara? Quin és el context d'avui? I de quina manera podria influir o afectar en el supòsit d'una reforma de la Constitució? La Constitució del 78 és la Constitució del 2015? Es poden parlar en aquests termes d'una Constitució? Començo jo mateix. Doncs
Home, aviam, des del punt de vista històric, una de les coses que... Hi ha un llibre magnífic que van fer precisament en Jordi Solé Tura i l'Eliseo Aja, que ha sigut un dels llibres, jo crec, més estudiat en les facultats de dret, a l'assignatura de dret constitucional, en el qual s'explicava, de manera, jo crec, molt bé, tot el procés, diguem-ne, la història del constitucionalisme. I una de les coses que destacava el mateix Jordi en algun dels seus escrits posteriors deia, des de la Constitució de 1812 les constitucions han durat 4 o 5 anys i totes s'han acabat amb cops d'estat, amb pronunciaments militars, etc. N'hi ha algunes, un parell de no promulgades, etc. És a dir, realment, si ho mirem des del punt de vista històric i mirem la història contemporània d'Espanya, el fet que tinguem una Constitució que hagi durat més de 36 anys és insòlit. Això és un triomf, diguem-ne, de la manera com es va fer la Constitució en els anys de la transició, l'any 78, es va aprovar, etc. I em sembla que l'encert, diguem-ne, de la Constitució va ser precisament i això jo crec que es va tenir molt present en aquell moment. Es volia que era una Constitució que durés i que, diguem-ne, d'alguna manera no fos la Constitució dels que guanyaven perquè els que havien perdut després quan guanyessin l'haguessin de tornar a canviar. I això em sembla que estava molt clar, almenys recordo aquells debats de la Facultat de Dret quan el Jordi ens explicava els debats, diguem-ne, amb la Comissió Constitucional, doncs estava molt clar. Ara, clar, des del 78 ara les coses han canviat amb una velocitat espectacular i estan canviant amb una velocitat espectacular. És a dir, tenim una societat molt diferent de la que teníem l'any 78. Jo crec que en aquell moment teníem claríssim on volíem anar, volíem deixar de ser diferents, us recordeu aquella frase de Spain is different, volíem deixar de ser diferents i volíem assemblants a lo que hi havia a l'altra banda dels Pirineus i de fet hi ha molts articles que agafaven precisament l'esperit constitucional del 45 i el volien portar cap aquí. I en canvi, diguem-ne, ara no sabem massa on anem. El nivell d'incertesa és enorme, no només a Espanya, diguem-ne, a tota Europa, i realment imaginar que aquella Constitució pensada en aquells termes avui pot ser la mateixa sense cap modificació em sembla que no. Jo destacaria alguns aspectes, l'estructura social, la diversitat, l'heterogeneïtat social, la fractura de molts de les estructures d'equilibri que existien socialment, la mateixa estructura productiva, la globalització econòmica, el canvi tecnològic, elements que són evidents però que tenen un impacte molt gran en l'estructura política. Inclús m'atreviria a dir, després ho comentarem, suposo, perquè parlarem de canvi democràtic, però inclús podríem dir que està en qüestió la vella hipòtesi de que no era possible la democràcia dels antics perquè no era possible reunir l'assemblea. I llavors calia fer la democràcia dels moderns, que era la democràcia representativa. Doncs avui inclús això està en dubte perquè avui és possible reunir l'assemblea de manera informal i de manera, diguem-ne, virtual, el que sigui. Però el que vull dir amb això és que tenim, diguem-ne, moltíssims elements, no només interns, llavors podríem parlar dels interns, no només del país, sinó, diguem-ne, de canvi d'època, que jo penso que val la pena imaginar que podríem avui, mantenint l'esperit amb què es va fer aquella Constitució, és a dir, no amb un esperit de revenja ni de guanyadors i perdedors, mantenint aquell esperit, segurament li cal, diguem-ne, un canvi important a la Constitució. Sí, jo, primer de tot, bona nit, estic encantat d'estar pel Dia de la Ciutat, en tot cas d'estar en aquest ambient. Jo partiria de la idea bàsica de que una Constitució té dues tendències aparentment contradictòries, la permanència i l'adaptació. És a dir, tota Constitució tendeix a perdurar. La Constitució no és una llei que se canvia fàcilment, sinó que a tots els països, des que existeix, la més antiga és l'americana. L'americana porta més de 220 anys vigent. Per què és bo? Perquè les estructures bàsiques d'un país s'han d'anar adaptant, però en l'essencial convé que siguin fàcils de retenir, fàcils d'identificar-se amb elles,
És a dir, l'essencial de les institucions ha de romandre. Per tant, hi ha una tendència de tota Constitució a mantenir-se. Però al mateix temps s'ha d'adaptar, per totes les raons que acaba d'explicar Joan, per als nous problemes, etc. Podem després parlar una mica en concret de l'espanyola, però és evident que s'ha d'adaptar, que hi ha molts articles que en aquests moments ja no són aplicables, que són dret transitori, és a dir, solucions que se donaven al 78 per aquell moment, per exemple, com crear una comunitat autònoma. Avui no té cap sentit, però està a l'article 143, 144, 146, que continua dient això, com s'ha de crear una comunitat autònoma. Això ja es va fer fa 20 anys, això no té cap sentit. Hi ha altres articles que són més perillosos el mantenir-los tal qual perquè no responen en absolut a l'actual. Per tant, s'ha de canviar. En això, cada país té les seves pròpies tendències, la seva pròpia cultura. L'americana se modifica poc. Per què? Perquè el Tribunal Suprem americà la posa al dia a través de la seva jurisprudència. De tal manera que això explica que una llei de fa més de 2 segles sigui perfectament vigent. En canvi, la Constitució alemana s'ha reformat 60 vegades des del 49, amb algunes molt importants, com el 86, com el 2006-2009. Per què? Perquè prefereixen la tècnica de reformar directament el text constitucional, i això que és difícil perquè necessiten l'acord de la majoria de la població i també dels Länder a través del Senat, del Bundesrat. Però ho estan fent. Cada país té una mica, no solament els seus procediments, sinó que se crea entorn a una certa cultura. Tot per assegurar la primacia de la Constitució, que és la clau. La clau és que els governs seran més de dretes o més d'esquerra. El Parlament tindrà majoria d'aquest o de l'altre, però l'essencial convé mantenir-lo. Aquesta és l'experiència constitucional. Aleshores, quan s'ha de reformar, per tant? Quan és el moment idoni? La resposta molt clàssica de Hesse, d'un teòric, el més important teòric alemany, diu el següent, i aleshores a partir d'aquí vostès mateixos. Una Constitució s'ha de reformar quan els problemes que intenta resoldre ja no es poden fer a través de les lleis ni de les sentències del Tribunal Constitucional, sinó que necessiten el canvi del text constitucional, de la norma constitucional. Però amb això tornem al raonament polític. Aleshores, quan cal reformar-la? És ara el moment de reformar-la? Jo els invito que cadascú de vostès tingui la idea de veure, és ara el moment? Deixem la pregunta en l'aire, que em sembla que tornarà a sortir potser en els temes finals. I si us sembla, passem a la qüestió territorial. És una constant en els textos d'en Jordi Solé Tura i què hem de dir? És d'una actualitat aclaparadora i voraç. Recordo algunes paraules d'en Jordi Solé Tura que podrien potser servir d'inspiració. Això es va publicar el 2002, al País. Diu, lo mejor sería que el artículo 155 regresase a su vieja y silenciosa guarida y nos olvidásemos de él. En el 2001, el 24 de novembre, un altre article del Solé Tura diu «Sería un auténtico paso de gigante», estic llegint en castellà, que en castellà és com es va publicar, «sería un auténtico paso de gigante entrar de lleno en las reformas que exige la Constitución después de casi 25 años de vigencia». El artículo continúa, «Imprescindible es organizar la presencia de las autonomías en conjunción con el Gobierno en las altas instancias de la Unión Europea. Sobre todo después, aquí feia referència a la moneda, la sucesiva eliminación de las fronteras, afegía, se pueden y deben introducir otras reformas. Y alguna otra reflexión. La Constitución no se pactó para ser manejada por unos o por otros. Por esto no me gusta su utilización partidista, ni menos todavía que alguien se apropie de ella para llamar al patriotismo en nombre propio. No sé si esto, decía en Jordi, es patriotismo constitucional, pero sí creo que la Constitución no es ni farándula, ni patriotismo de golpes en el pecho, ni maniobras electorales, ni utilización partidista de ella para salvar presuntamente a la patria. El concepto de patriotismo constitucional tiene ya detrás de sí, y això es deia el 2001, una pequeña historia. Acabo y obro las preguntas. No sé si me explico, ens deia el 98, pero entiendo que para defender la Constitución de verdad, más vale convencer que vencer, más vale integrar las diversidades que ignorarlas. Más valen 20 diálogos, aunque sean tortuosos y sutiles, que 20 declaraciones de piedra picada. Y ahora
obro les preguntes. Pot la Constitució encara resoldre aquests reptes que ens plantejava en Soletura? Els conflictes davant el Tribunal Constitucional, les relacions entre governs, els fets diferencials, el reconeixement de Catalunya com a subjecte polític i les conseqüències que se'n derivin, hi caben dintre d'aquesta Constitució? Jo crec que no. Per tant, crec que cal la reforma constitucional, clarament, perquè el text actual estava fet al 78, quan no existien comunitats autònomes, cap ni una, i per part dels constituents van ser molt intel·ligents i van preveure moltes coses, però hi ha d'altres que eren absolutament imprevisibles de com evolucionaria la situació. Fins i tot hi havia moltes qüestions tècniques que eren molt difícils de preveure. Per exemple, la distribució de competències, és a dir, què correspon a l'Estat, què correspon a les comunitats autònomes. Se fan unes quantes categories, més o menys clàssiques. Per exemple, a l'Estat correspondran les relacions internacionals, l'exèrcit, etc. A les comunitats autònomes correspondran. Però com que no tenien cap experiència, això no deixava de ser una aposta molt arriscada. I, de fet, avui, examinant l'experiència, es veu que moltes d'aquestes categories no són les més adequades. I una de les conseqüències és que, efectivament, hi ha una enormitat de conflictes competencials. S'està arribant a una mitja de 60, 70, 80 conflictes cada any que enfrenten l'Estat i les comunitats autònomes. Això és un desastre. Una pèrdua de temps, un desacord en moltíssims temes que es podrien negociar i que no es fan, i se va al conflicte davant del Tribunal Constitucional. Del Tribunal s'ha abusat, després es queixem, i amb raó moltes vegades, però al Tribunal se li estan col·locant totes les paperetes que no són capaços de resoldre's des d'altres instàncies. Tot això era molt difícil de preveure. Aleshores, què s'hauria de tocar? La distribució de competències, l'Estatut i la forma en què s'elaboren els estatuts. Seria molt més fàcil fer-lo com una Constitució d'un estat americà o d'un land alemany. El finançament, la Constitució no diu res del finançament autonòmic, no diu res, està tot en la LOFCA, en la Llei Orgànica de Finançament, que se canvia cada 5 anys. Cada 5 anys se canvia tota l'estructura econòmica, no té sentit, és un despropòsit, però és relativament lògic, perquè què sabien el 78 del que serien les comunitats? Si no sabien ni quantes serien, ni molt menys quina seria la tècnica de finançament. Era gairebé impossible, per tant, això s'ha de posar al dia, tot això s'ha de reformar. El Senat actual no val per res, però en canvi, les comunitats autònomes no tenen espais de diàleg. Tothom diu estar molt preocupat per la situació actual de Catalunya, però vostès se n'adonen que les comunitats autònomes no han pogut parlar del tema perquè no tenen on reunir-se? No es reuneixen mai. Ho feien en les bodes de les princeses, però ja tampoc, o sigui que realment. Segon gran eix, per tant, primer gran eix, reformar els elements bàsics de l'estructura federal, dit de pressa. Segon gran eix, reconeixement dels fets diferencials de la nacionalitat de Catalunya i potser d'alguna altra comunitat autònoma i, per tant, establir, diguem, un grau probablement diferent, tant simbòlic, polític com competencial. Per exemple, en quant a la llengua, segurament el més fàcil és que sigui competència exclusiva de la Generalitat i molts problemes s'acabaran perquè avui venen per la copartició, segurament dic. Però això, com altres temes, s'han d'estudiar. I aquesta és la tasca que ara tenim davant. Els que volem, naturalment, que continuï la Constitució en els seus punts essencials. Sí, jo crec que el diàleg està ben plantejat des del punt de vista més constitucional o més politològic o més polític, perquè el Jordi Soler tenia aquesta doble cara constantment, diguem-ne, no? De que era al mateix temps, diguem-ne, una persona que tenia, evidentment, una dosi molt forta de presència dels elements polítics i al mateix temps, diguem-ne, el moment, la situació, tot plegat el va portar a tenir un paper, diguem-ne, molt important des del punt de vista constitucional, no? Jo seré en aquest sentit menys constitucionalista, per dir-ho així, i més polític, no? En aquest terreny. No? Em sembla que, clar, estem en un moment en què el que deia l'Eliseo, amb tota la raó, des d'una lògica perfectament sistemàtica i coherent amb la reforma constitucional,
està totalment en qüestió perquè d'alguna manera jo diria que els fets que s'han produït en els últims anys han posat en qüestió la capacitat de que la Constitució pugui acceptar el procés de tensió que s'ha produït territorialment. Segurament pels mateixos defectes que la pròpia Constitució o la legislació derivada de la Constitució ho comporta. És a dir, l'article 2, que recordo que quan el Jordi ens l'explicava, com es havia negociat, doncs ja tothom se sap, va ser, diguem-ne, un article molt complicat de negociar. Al mateix temps va servir, utilitzo unes paraules d'aquests dies del Pau Iglesias que em van semblar intel·ligents, va ser capaç de mantenir una certa capacitat de flexibilitat. Ell parlava de la Constitució com a vímec, mimbre, o la Constitució com a porcellana. En el moment en què es converteix, com es rigidifica i es converteix en alguna cosa que és intocable, llavors el que fa és posar en qüestió la mateixa lògica constitucional, és a dir, no sembla que permeti. Per què dic això? Perquè, clar, a partir de la sentència del Tribunal Constitucional del 2010, en aquell moment es tanca la possibilitat d'acceptar un joc. Per exemple, l'acceptació que Catalunya pugui ser un subjecte polític propi, que tingui la condició de nació, elements que una lectura constitucional ho permetien, però una altra lectura potser no ho haguessin permès. I en aquest sentit segurament hi ha constitucionalistes diguem-ne que estan presents en aquest procés que avalen aquesta possibilitat de lectura diferent. Al mateix temps, clar, la sentència tancava un procés que jo almenys quan recordo quan explicava dret polític dèiem allò de procés poder constituent constituït, poder constituent, hi havia un poder constituent constituït a Catalunya que va fer el nou estatut, va passar amb el poder constituent constituït que eren les Corts Generals que li va passar no sé què però el va aprovar, després el va tornar aquí i llavors el poder constituent que era el poble de Catalunya en aquest cas pel fet concret de la reforma estatutària el va aprovar en referèndum i després resulta que va parar el Tribunal Constitucional que interpreta que allò no té cap sentit. Segurament aquí hi ha algun problema de seqüència des del punt de vista de funcionament que fa que llavors es situï el Tribunal Constitucional, és a dir, tot el que es havia fet, que era un llarguíssim procés, que havia passat per les cambres de discussió, etc., queda diguem-ne, amb no res, després d'una foto fantàstica de 3 membres del Tribunal Constitucional en una plaça de toros fumant-se un puro. Estic exagerant, però recordo perfectament aquella foto. Llavors jo crec que això ha posat en qüestió tota l'estructura i d'aquellos polvos vienen estos lodos. I llavors, en bona part, això ja ho sabem, és una cosa que no estic dient res de nou, però em sembla que situa el tema després de les eleccions del setembre passat en una situació de stand-by, en què les coses no han quedat clares, però és evident que tenim un problema polític de primera magnitud i a mi m'agradaria, diguem-ne, no podem ser Escòcia perquè allà és més fàcil, no tenen una Constitució tan clara com aquí o no tenen Constitució i per tant és més un acord que es produeix entre governs, però tenim el cas de Canadà on hi ha una llei de claredat que explica un procés perquè la gent al final acabi decidint. Jo crec que això és impossible d'arreglar sense un referèndum, aquesta és la meva impressió. I llavors la Constitució actual no sembla que això ho permeti ni ho podria permetre, perquè també hi ha gent que pensa que això es podria fer, però vaja, em sembla que en los mimbres actuales de la Constitució no acabo de veure com podem resoldre aquest tema. Per tant, més enllà de la reforma del Senat, del tancament del títol 8è i tal, per arribar a aquesta solució que el Liceu em sembla que explicitava, de dir com aconseguim mantenir això amb un ajust, que segurament seria l'opinió més assenyada, al mig hi ha hagut coses que ara en aquests moments per sanejar-ho, per dir-ho així, si no passem pel referèndum, jo crec que és impossible. Aquesta és la meva impressió. Penso que em faré de persona no passo al tercer tema i amplio el segon.
cap una altra sortida que no sigui la reforma de la Constitució? Aquesta és la pregunta. Per això, com a persona conservadora, a aquestes alçades de la vida, s'ha de començar per dir que per una sentència, per important que sigui, no se canvia un país i que d'errors hem comès tots en aquest procés, tots. I si veiem l'elaboració de l'Estatut de Catalunya es podré citar bastants errors seriosos, igual que en la sentència, però ni un element, ni una sentència, ni una dada financera o de finançament, ni un greuge justificar canvis abismals. Això de l'Estat és una cosa relativament complicada de fer funcionar. Aconseguir la democràcia ens ha costat molt en aquest país com per posar-la en risc a qualsevol preu, sincerament. Entonces la pregunta que jo faig és: cap una altra via que no sigui la reforma de la Constitució? A veure, cap enrere no podem anar. Cap a un model més centralista crec que està descartat, evidentment. Cap endavant podem anar, cap a més autonomia. De quina manera? Més autonomia simplement com més autogovern? O un govern millor construït, que funcioni millor, que no tingui tants defectes? Jo m'inclino clarament per aquesta opció. És a dir, jo crec que els defectes que nosaltres reconeixem, que els experts reconeixen, hi ha unes quantes publicacions dels darrers anys assenyalant els defectes del sistema autonòmic i estem bastant d'acord en general, tenen solució en el federalisme alemany o en el d'Àustria o en el de Canadà. És a dir, les fórmules tècniques existeixen. La qüestió és ser capaç d'aplicar-les aquí i de resoldre amb això els problemes que tenim. Bé, per fer aquesta operació, és possible una altra sortida que no sigui la reforma de la Constitució? Jo crec que no, excepte, òbviament, la separació. Si qualsevol persona molt respectable me diu no, és que a mi no m'interessa per res, tot això que m'està explicant és una altra història, jo és que estic per la independència. Doncs molt bé, perfecte. Bé, els que no estem directament per aquesta opció, jo crec que tenim la tasca de la reforma constitucional, dintre de la qual jo crec que caben moltes de les queixes que realitzen les persones que avui s'inclinen per la independència, perquè un sistema federal coherent permetria integrar sectors, moviments que avui estan per a una opció absolutament diferent. Aquesta és l'aposta, en tot cas. No, jo anava a dir que estaria bé que la posició que expressa l'Eliseo s'hagués plantejat des de fa un cert temps i que ara l'estiguéssim sentint, no? Perquè, clar, el tema no és, diguem-ne, que no existeixin camins. El problema és que no se segueixen. O sigui, aquest és un tema. Llavors, jo diria que, diguem-ne, no crec que es pugui interpretar que els que diem que cal, diguem-ne, això, diguem-ne, solucionar-ho o plantejar-ho políticament a través d'un referèndum, estiguem en contra de la democràcia, de l'estabilitat ni del sistema, sinó que, de fet, he citat el cas de Canadà perquè em sembla que és un procés que està explicitat des del punt de vista de com es podria fer normativament perquè a través del procés del referèndum poguéssim arribar a fer una reforma constitucional, però deixant que la gent decideixi. I això em sembla que és un element important, diguem-ne. I mentre no hi hagi capacitat d'acceptació política d'aquest tema, del problema, i es vagi, diguem-ne, fent servir allò que alguns salerosos diuen la brigada Aranzadi, és a dir, el sistema, diguem-ne, de posar per davant, diguem-ne, la llei i la immutabilitat de les normes, doncs llavors és molt difícil avançar. Perquè per lo més, diguem-ne, la sensatesa que demostres, jo estic molt d'acord. M'agradaria veure-la en altres llocs. És cert, però veiem que la situació en aquest sentit està canviant bastant de pressa. És a dir, en els últims mesos els partits relativament importants, en aquest moment ja no sabem quins seran els decisius, però el PSOE, Ciutadans i Podemos, com a mínim, estan clarament per la reforma constitucional, amb variants.
Però la reforma és una qüestió que recordem perfectament als anys constituents, el 77, no? Que es comença en posicions molt diferents. Jo no sé si, la majoria potser sí recorda, però recorden vostès de Fraga, del Fraga exministre de Franco, amb el Carrillo, amb el Santiago Carrillo asseguts a la mateixa taula. Qui imaginava que d'allà sortiria un consens? És a dir, la pluralitat de posicions polítiques que havia al 77 era igual o superior a l'actual. I es va aconseguir fer un consens. Per què l'hem de descartar ara? El que convé és prendre algunes decisions. Efectivament, Joan apunta una, que és la del referèndum, i a mi em sembla molt bé. En tot cas, jo l'he defensat sistemàticament i la història del Quebec la vaig explicar en la publicació del llibre el 98. O sigui que... Però, atenció a les comparacions, perquè Canadà té un problema, o tenia un problema, que és Quebec, però tot el demás funcionava. Aquí no. Aquí és que tenim un problema, Catalunya, si es vol alguna més, però és que el demás no funciona. Per tant, un referèndum no resoldrà les coses que no funcionen. Aleshores, la reforma de la Constitució pot abordar les dues tasques. Pot abordar la solució als problemes generals, finançament, relacions, etc., però també la posició particular de Catalunya i d'Euskadi, per exemple. I en el propi referèndum constitucional això pot formar part de la pregunta. Per tant, no és una qüestió alternativa referèndum-reforma. Jo crec que es poden integrar perfectament. Hem decidit un temps en aquest tema que l'hem superat àmpliament. Si us sembla, canviem ben superat. No sé si la figura d'en Soler-Tura i la seva llarga ombra quan parlaven de juristes i polítics potser ajudaria a resoldre algunes qüestions. Canviem de tema, si us sembla, i llegeixo un text, en aquest cas és del 81, que ens pugui permetre parlar d'això que hem posat com a aprofundir en la democràcia. Deia en el 81 en Jordi, convertir el texto de la Constitución en carne viva de nuestro sistema político, hacer arraigar en la conciencia colectiva de los españoles el nuevo sistema constitucional. Continuaba y digo, sé muy bien que en muchas cosas importantes y muy especialmente en la explicación de los hechos y en la creación de canales de participación de las clases populares no hemos estado a la altura de nuestras responsabilidades. Això ho deia en Jordi Soler-Tura al 81. Ara, llibertat, justícia, igualtat, representativitat. També, com en Jordi preveia al 88, poders supranacionals, econòmics i polítics, fons d'inversió, on les fronteres no semblen ser massa importants. Són promeses incomplertes de la Constitució? Pot la Constitució encarar aquests temes? Jo diria que en aquest sentit en Jordi també ens va ajudar a ensenyar molt, a aprendre molt d'aquests temes. Ell tenia una tirada que a mi em va agradar molt sempre seguir, que era més la italiana, per exemple, no? Evidentment va ser un gran introductor de Gramsci, però també, per exemple, amb els textos de Bobbio. Jo recordo, clar, un llibre fantàstic de Bobbio, que és Il futuro de la democrazia, el futur de la democràcia, en el qual ell precisament parlava de les promeses incomplertes de la democràcia. I llavors allà manifestava dues coses que ara estan molt presents, jo diria, en l'escenari polític espanyol i català, en relació a la Constitució. Per una banda, la democràcia són valors, i per tant té a veure amb igualtat, amb justícia, amb poder del poble, és a dir, elements que són com molt fonamentals des del punt de vista de la qualitat d'una democràcia, és a dir, una democràcia que tingui moltes desigualtats internes, en què hi hagi molta injustícia, en què estigui totalment, diguem-ne, condicionat la capacitat de decisió del poble, doncs per molt que hi hagi eleccions cada 4 anys, doncs segurament trobaríem que és una democràcia de baixa qualitat. I en canvi hi ha unes regles democràtiques, que són les eleccions, que hi hagi eleccions periòdiques, que aquestes eleccions siguin competitives, que es presentin més d'un partit, que funcionin al principi de majoria, que l'oposició pugui ser govern i que el govern pugui anar a l'oposició. Aquests són elements centrals de les regles democràtiques. Clar, jo crec que aquí tenim els dos problemes, en aquests moments a Espanya. Tenim el problema de la democràcia com a valors, és a dir, és un país que és més desigual del que era. Citaria un article que em sembla molt important, per mi és un dels més importants de la Constitució, que és l'article 9.2 de la Constitució, que no el recordo literalment, però vaja, ve a dir
els poders públics remouran els obstacles que impedeixen que la llibertat i la igualtat siguin efectives, no? Que és un article, a més, com sabem, copiat o inspirat per l'article 3 de la Constitució italiana i no sé quin de la Llei Fonamental de Bonn. És un article, diguem-ne, per dir-ho així, fundacional de l'estat de benestar, que agafa l'esperit del 45, etc. Clar, jo crec que estem en una societat ara en què aquest tema de la desigualtat, de la precarietat, de les condicions de vida de la gent, de molta gent amb risc de la pobresa, això fa que jo hagi de dir que la democràcia cal implementar-la, cal portar-la a la pràctica en molts casos. Hi ha molts elements de la Constitució que evidentment no estan protegits com uns altres, però que cal, diguem-ne, em sembla que es deien principis inspiradors, doncs aquests principis inspiradors caldria portar-los a terme perquè, diguem-ne, estan molt poc desenvolupats. I després hi ha tot un altre tema que té més a veure amb les regles, no? Que seria, doncs, si la gent pot realment, si el sistema electoral és pròpiament, significa, diguem-ne, proporcional, per exemple, la proporcionalitat, la capacitat de control sobre les llistes, el fet de si el debat sobre llistes obertes i tancades, que es fa moltes vegades molt malament, però bueno, el que ve a dir és que la gent tindria ganes de tenir més control sobre qui es presenta i com es presenta, que el vot de Sòria no valgui 10 vegades el vot d'una persona de Barcelona, etc. Després hi ha tot un tema que el Jordi també va plantejar, que és tot el tema del referèndum. Primer, es va ser molt, i recordo aquelles discussions que teníem en aquella època, no? Teníem el precedent italià i tots ens feia molta por que s'utilitzés el referèndum per desestabilitzar el sistema polític en una democràcia encara molt tendra, i es va voler reforçar molt els partits i es va voler reforçar molt les institucions, evitant processos, diguem-ne, que manipulessin i canviessin les coses. Però ara estem en una altra situació, no? I des d'aquest punt de vista jo crec que també en aquest tema la reforma constitucional caldria que s'abordés, no? Perquè, diguem-ne, el tema de les ILPs, no? És a dir, quantes ILPs, iniciatives legislatives populars s'han presentat i quantes s'han aprovat, no? És a dir, la desproporció és brutal, amb una desconsideració de la gent espectacular, perquè es recullen 500.000 signatures i el Parlament amb una presa en consideració sense ni deixar escoltar amb els que la presenten, la pot desestimar i llançar per la borda una quantitat d'esforços espectaculars fets. Això jo crec que són coses que evidentment clamen al cel des del meu punt de vista, i de fet a l'Estatut de Catalunya això es va modificar, jo crec, positivament, no? És a dir, jo crec que aquests són elements que caldria canviar, i tot el que té a veure amb els partits, segurament amb la transparència, no? Tot el tema de corrupció que hem vist, és difícil abordar-ho això des d'una Constitució, però segurament es poden fer coses, no? Per tant, jo diria que tant per una banda com per l'altra, el tema de l'aprofundiment de la democràcia també és un tema que forma part, diguem-ne, de les promeses incomplertes o de les assignatures pendents, en aquest cas, de la reforma constitucional. Sí, essencialment d'acord. Jo hem marcat 4 grans eixos en aquest sentit d'aprofundiment. El primer, en gran part citat per Joan, no? El primer depèn en gran part de la cultura. Amb la llei és molt difícil. El que s'ha de veure és que també la Constitució té una certa funció educativa, i per tant se pot pensar, però és complicat. La corrupció, la demagògia com se combat. Quan se diu la democràcia és no sé què, bueno, les coses són una mica més complicades i això és... Segon eix seria les institucions, les eleccions, efectivament, que venen més que res, jo crec, per el mínim de 2 escons per cada província, en províncies que tenen 3 i 4 diputats solament i que per tant solament permeten la representació d'un partit o 2, la qual cosa perjudica molt al partit que queda en tercera posició o en quarta, ja no diguem, no? La qüestió electoral és important, evidentment. La qüestió del Senat, que s'ha citat ja, el Senat no té cap sentit, podria ser molt útil perquè estessin les comunitats autònomes presents i no per, com és ara, una mica de... No sé, no vull ofendre a ningú, però és poc útil.
participació dels ciutadans. Tu has posat el cas, efectivament, de la iniciativa legislativa. A Catalunya va haver una espectacular en la qual es demanava, diguem, una protecció del medi ambient superior i van aprovar la llei admetent una contaminació molt superior a la que existia. És la llei de supressió de la incineració, que es va canviar amb una regulació de la incineració. Vull dir que això està passant d'un mal ús de les institucions, evident, no? I altres moltes formes de participació que es podien pensar. Els drets polítics. Quan se va fer la Constitució d'Espanya, emigrants, penso que era tot el contrari. Els espanyols eren emigrants fora en Europa. En canvi, en aquests moments tenim a la vora d'uns quants milions. Anem a deixar-lo, perquè després de la crisi és més difícil de tenir les xifres, però uns quants milions d'immigrants que no tenen dret a vot. La cosa és espectacular, perquè un espanyol que porti 20 anys a Brasil o a Argentina pot votar en les eleccions espanyoles i un brasileny que porti 20 anys aquí no pot votar. No té cap sentit. I és evident, és una limitació important de drets polítics. I drets socials. La crisi s'ha demostrat, ha posat en primer pla la necessitat de garanties eficaços per als drets polítics. No val per res que la Constitució digui que el dret a l'habitatge és un dret. Amb això no fem res. S'ha d'intentar buscar, potser, garanties més modestes, però almenys garanties, perquè si no queden paraules i les paraules no serveixen per res. Per tant, aquests quatre o d'altres semblants, jo crec que no solament s'han d'abordar, sinó que cal abordar-los, que són absolutament necessaris. I en part és perquè han quedat de passats, en part perquè les exigències de la ciutadania avui són superiors, i això és positiu. Es tracta de millorar la democràcia, naturalment. Molt bé, si els sembla, per tancar, ha sortit ja diverses vegades, però en forma de conclusió, torno a llegir per tancar unes paraules d'en Jordi Soletura, sense ànim de cap condicionant. Deia Jordi en el 81: sé muy bien que el consenso que presidió el periodo constituyente es en gran parte irrepetible, pero también me parece evidente que nuestro sistema democrático solo puede seguir adelante y reforzarse si las fuerzas políticas somos capaces de encontrar alguna forma renovada de consenso. Para ello hay que hacer prueba de imaginación, buscando y encontrando nuevas formas de consenso que consoliden el sistema democràtico. Això ho deia Soletura al 81. Finalment, i a mode de conclusió, què en pensen? Reforma o procés constituent? És el mateix? Reforma i procés constituent? Són possibles? Són necessaris? Són molt diferents i anem a parlar amb claretat. La reforma de la Constitució està prevista a la pròpia Constitució, articles 167 i 168, per dos procediments que són molt diferents. Un és relativament fàcil, l'altre és bastant difícil. I depenen de les matèries. Segons la matèria de què es tracti, la reforma haurà de seguir un camí o l'altre. En tot cas, la reforma de la Constitució s'ha de fer seguint el procediment establert per la pròpia Constitució, perquè si no estem en una vulneració de la Constitució, que és molt mala manera de començar una reforma, per suposat. Procés constituent és una altra cosa. Procés constituent és el que es va fer al 78, és a dir, quan no tens una Constitució prèvia que te diu com l'has de reformar, ets absolutament lliure, la reformes com vols. Això és el que s'anomena el poder constituent originari. L'actual que nosaltres tenim és poder constituent derivat o de reforma constitucional. És bastant important distingir les dues coses. I fins i tot pensar que també aquest hauria de ser objecte de reforma, perquè un justament és poc garantista i l'altre és excessivament difícil. Ho entendran de seguida. Estem parlant de la reforma de l'Estat autonòmic com una de les més importants i en aquest procediment de reforma no apareixen les comunitats autònomes per res. Se reformaran sense la seva participació en absolut. No té cap sentit. S'han de pensar fórmules. I en això el consens pot ajudar molt, però no ens enganyem, el consens no és necessari, ho dic amb tota claretat. Ja sé que és ideal, però no és necessari. Per què? Perquè la pròpia Constitució ens diu la majoria necessària per fer la reforma. En el 167 són 2/3, en el 168 són 3/5 parts. Per tant, cal consens? No. I la gent està utilitzant, alguns polítics estan utilitzant, és que no hi ha consens per no enfrontar-se amb el problema i per no plantejar-se la reforma, perquè no és necessari el consens. És fals. Quan se diu, s'està confonent per què? Perquè és l'ideal, però el consens s'arriba al final de la negociació. És a dir, quan tu estàs treballant una persona per reformar
una llei durant mesos i veus les alternatives i veus les dificultats i veus les conseqüències d'una fórmula o d'una altra, acabes consensuant, acordant quina és la fórmula que serveix per als dos. Per tant, el consens normalment serà al final com a producte de tot el procés, però no pot ser posat com a obstacle a la reforma perquè simplement és no voler fer la reforma. I per això més val començar per dir, escolti, les majories, les que diu la Constitució. Sí, no sé, jo el que veig és que la quantitat de coses que hem anat dient al llarg d'aquesta estoneta, no? I segurament si ens deixéssim parlar més parlaríem encara molt més, en el sentit que tinguéssim molt més temps encara sortirien moltes més coses, fan pensar que no són ligeros retoques, no? El que hem de fer és una cosa com bastant de fons, no? Per tant, segurament el procés és el procés és a dir, si al final diguem-ne hi ha voluntat de reforma, perquè clar, si no hi ha voluntat de reforma de la Constitució, doncs és a dir, no cal el consens, però cal com a mínim acceptar que cal iniciar el procés de reforma diguem-ne constitucional, si hi ha la majoria suficient com per fer-ho. Diguem-ne, realment estem davant del que seria un pacte constituent nou. És a dir, evidentment tot procés de reforma significa un pacte, però quan parlem de pacte constituent o de procés constituent s'està, jo crec, moltes vegades fent al·lusió a que no es tracta d'una reforma en el sentit que anem a tocar quatre coses, sinó anem a repensar-la una mica de veritat tota ella. Jo crec que aquest és una mica el debat, no? Si estem parlant d'una reforma que requereix uns retocs en la Carta Constitucional o la Constitució, o si estem parlant d'un pacte constituent nou, diguem-ne, no? Utilitzant, diguem-ne, de fet la mateixa Constitució, no? A l'elecció ens ho recordava, ja preveu un sistema que té menys problemes que un altre que és molt més problemàtic i genera després noves eleccions i tal. Per tant, ja hi ha una mica la sensació que hi ha un procés a fer que tindria aquestes característiques, no? Després hi ha un tema que està una mica en la ment de tots, no? Clar, aquella espècie de canvi constitucional con nocturnidad y alevosía de l'article 135 va deixar tothom amb la sensació de que davant, tant a Catalunya com a Espanya, i que difícilment ens en sortirem si no hi ha una capacitat de recuperar, no? alguna articulació política nova que jo indefectiblement veig a través de, diguem-li, procés... Ja sé que tècnicament no és el mateix, no? Però jo diria allò, un procés no de repintado, no? del cotxe, no? Sinó un procés de canvi de motor i d'estructura, no? Perquè realment em sembla que no ens en sortirem si no ho plantegem així, no? Després hi ha un problema també, i acabo, hi ha un problema també evident, que és que tot el debat amb la globalització i amb Europa ens exigeix també repensar coses, no? Jo crec que en aquests moments estem davant d'una tessitura que també el Jordi Soler parlava molt d'Europa i realment suposo que estaria molt preocupat ara perquè el nivell de tancament que hi ha en aquests moments a nivell de país de moltes situacions a Europa ens demostren que la situació és complicada, no? I no hem acabat de fer el pas del mercat europeu a una institucionalització política europea, no? Per tant, segurament necessitem tant, i llavors ho posem molt difícil ja tot, no? Canvi constitucional a Espanya i també, diguem-ne, una major capacitat d'articulació política a Europa, no? Les dues coses són bastant indispensables i segurament estan bastant connectades. Jo no voldria dir que les coses són fàcils perquè no ho són, o tens raó el que estàs dient, però pensem
que si no trobem una sortida raonable, això se podrirà més o empitjorarà en diferents sentits. Per tant, s'han de buscar alternatives realistes i l'actual inestabilitat no és bona per ningú. Per tant, jo crec que seria bo posar en marxa la reforma. Hi ha alguns elements nous que no dona temps a discutir però que poden ser interessants. Per exemple, Alemanya juga un paper destacat quan hi ha reformes importants als experts, concretament comissions mixtes entre parlamentaris i professors. Potser, alcalde, podries avançar-te i fer una convocatòria als partits polítics i professors aquí a veure com respiren els partits, perquè és evident que són els protagonistes. He citat abans el cas de les comunitats autònomes. Les comunitats autònomes tenen una enorme, diguem, se juguen molt en la reforma i en canvi no està prevista la seva participació. Per tant, s'havien d'espavilar i començar a parlar de quins són els punts que voldrien canviar, etc. I després, les reformes se poden fer de diferents maneres. Per exemple, els suïssos utilitzen l'expressió de reformes per paquetes. És a dir, no vol dir que tot s'ha de reformar al mateix temps i tot de cop que se fa una muntanya. Se pot perfectament abordar un punt central, el territorial, per exemple, si s'estima més urgent, planificant que un any després se farà la reforma de la part democràtica, etc. Però fixeu-vos, de totes maneres, que els elements claus de la Constitució són els drets fonamentals i les institucions. I aquestes no són objecte de grans canvis. Els drets fonamentals, afortunadament, van estar molt ben regulats i a més tenen el suport després del Consell d'Europa, de tal manera que se proposen algunes reformes però no són importants. En matèria de drets fonamentals la clau està ja feta. En institucions també, a part del Senat, evidentment, surt sempre el Senat, però el Congrés, la figura del president del govern a Espanya ha funcionat relativament bé en quant a capacitat de lideratge. Clar, sempre depèn de les persones, uns són més líders que altres, però en general està dintre del que s'anomena la figura del primer ministre potent, com l'alemany o com l'anglès, etc. I no sembla que això necessiti correcció. Per tant, hi ha un seguit d'eixos, d'elements de la Constitució que poden perfectament romandre, perfectament, i en canvi altres han de canviar radicalment. Jo en aquest sentit jo desitjaria molt clarament que després de les eleccions generals s'obri clarament la porta de la reforma constitucional. Sí, l'esperança sempre hi és, però si mires els programes o el que s'està dient, el PP no, diguem-ne, alguns, el ministre d'Exteriors, que ell va molt per endavant, ja diu que té una reforma constitucional en el cajón que cuando la quieren la sacan, o sigui que ell ja la té organitzada. Però no sembla que la tregui ni que el seu partit estigui molt per la labor. Pel que fa a Ciutadans, parlen d'una reforma constitucional que presentaran, o diuen que presentaran un dia d'aquests, però que no fa suposar que a la part del títol 8è i de l'article 2 diguin moltes coses. Segurament treballaran més amb els temes de renovació democràtica, etc. El PSOE, en el tema del títol 8è, si es fa referència a la declaració de Granada com es fa referència, no crec que aquest tema tampoc es resolgui tal com el tenim plantejat o tal com està plantejat aquí. I el cas de Podemos, el que sabem, perquè tampoc no està molt explícit, sí que hi ha una voluntat més de reforma constitucional. Es van marcar uns punts l'altre dia, però clar, és un enunciat encara molt poc clar. És normal que ara siguin generals. Vull dir, però sí que hi ha una certa, diríem que dels 4 grans partits que poden sortir a partir del 20 de desembre, 3 estan a favor clarament d'obrir un procés de reforma constitucional, el qual indica alguna cosa, diguem-ne, que és bastant diferent de fa un temps. Ara, el grau amb el que això es plantegi, doncs encara està per veure. Molt bé, no sé si ens quedem amb que són moderadament optimistes.
En qualsevol cas, moltíssimes gràcies per la participació en el debat, que crec que compartim tots que ha estat enriquidor. D'actualitat era evident que estava així. Hem intentat en aquest debat posar de manifest teories i idees que ha quedat palès que són diferents i que d'alguna manera en deriven de la figura que també d'alguna manera estem homenatjant avui, com és Sant Jordi Solé Tura. Aquests textos que breument hem llegit també intentàvem fer-ho i de nou moltes gràcies. És la vostra ciutat, és la ciutat d'en Jordi Solé Tura i per tant també la vostra. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara em sembla que podríem fer una foto de conjunt a l'alcalde, Teresa Eulàlia, Albert, Marcel, si voleu pujar.